Bon dia. Avui l'equip de comunicació i de recerca del Museu Marítim de Mallorca ens hem desplaçat aquí, a Vilafranca, al taller de mestres d'aixa de Sebastià Vidal, per conèixer una mica més com es manté viva aquesta tradició de mestres d'aixa actualment. Volem conèixer i volem reflexionar sobre quin paper té avui els mestres d'aixa, de quina manera dialoguen amb la tradició i quines són les estratègies per tal de preservar aquest tipus de patrimoni marítim. I bé, el primer de tot, començaré amb una pregunta una mica senzilla, però que m'agradaria pues, que donés pas a una mica de reflexió, i és què enteneu vosaltres per mestres d'aixa? Si és un ofici, si és un mode de vida, si és algo vocacional... Sebastià? Val. Bueno, en principi és un ofici. El que sé que hi ha molta gent que l'hem adaptat com a forma de vida. És com un pagès que viu en l'ofici, doncs nosaltres molts vivim en l'ofici. No te diria 24 hores, però bàsicament 24 hores. En Dani, tu què opines? Totalment d'acord amb en Tià, és indubtable que hi ha d'haver aquest component vocacional, veritat, perquè és una feina, ja ho hem parlat moltes vegades, molt exigent, que requereix d'un gran esforç, i no només físic, sinó també una mica intel·lectual. Amb Tià ho deia, és permanent, és tot el temps que estàs pensant en els teus dissenys, en els teus projectes, en la feina que tens armada. Si no hi ha aquest component de vocació, escolta'm, és un d'aquests oficis que tendirien a cremar-te, vull dir, que acabassis les piles, veritat. I me comentaves un altre dia que hi havia aquest component vocacional, potser també que sorgia arreu de la infància. En el meu cas, com que el meu pare ho era, i teníem el component familiar, veritat, jo era un meco, era un infantó, i jugava entre les barques enramades que el meu pare tenia en aquell moment a la drassana. De fet, la majoria de mestres d'aixa són persones que han heredat l'ofici o bé de família o bé de veïnats que estaven a la vora i ho han viscut tota la vida. I és més fàcil, o crec que no ho puc dir perquè no és el meu cas, però crec que és més fàcil tenir una persona en el teu costat per aprendre. I en el teu cas, com va sorgir la teva decisió de dedicar-te a aquest món? Bueno. La veritat és que no me'n recordo quan van començar a agradar les barques o fer les barques. Sé que de petit volia fer barques, no sabia si se feien de fusta, si se feien de metal, si se feien d'hormigó, de lo que sigui, o de fibra. Però m'agradaven les barques i fer barques. I després, arrel de que va sortir lo de l'escola, pues, em vaig apuntar a la primera generació que hi va haver, en el segon pic que hi va haver a l'escola. Parlem d'un ofici, vull dir, mil·lenari, d'una tradició que està arrelada en el temps. Aquesta tradició ha de perdurar, d'alguna manera. Per perdurar, té que mantenir-se o ha de canviar? Una mica de simbiosi de dos conceptes. Parteixes d'una base que gairebé no s'ha vist alterada. Les formes sí, però les tècniques més o manco van totes per allà mateix. I però després, indubtablement, és que resultaria ridícul renunciar a les noves tecnologies, per exemple, i adaptar-les a la teva dinàmica de feina, perquè això fa perdre temps i diners. I són necessaris, crec jo, perquè donen més durabilitat en el producte, això influeix en el medi ambient, és més ecològic, no consumeixes tant de material i tot és favorable. Tot és favorable, clar, a poc, perquè el nostre ofici és un ofici que evidentment fa mil d'anys que existeix. Vosaltres no només us heu encarregat de treballar aquest ofici, sinó també de divulgar-ho, no?, a través de diferents vies. Toni, tu en aquest cas, pues, a partir de la col·lecció que has estat fent durant molts de temps, no?, a la teva col·lecció familiar, m'agradaria una mica que ens expliquessis què és el treball que has fet i per què creus que és important, no?, que la gent pugui conèixer aquesta gran col·lecció que has fet, en la que has treballat.
Nosaltres érem socis de l'Associació d'Amics del Museu Marítim de Mallorca ara fa 30 anys enrere, i ja aleshores teníem ben clar doncs, que havíem d'anar conservant elements, eines, plantilles, coneixements, patrimoni oral o immaterial, que és el més delicat, veritat. Però bueno, nosaltres el que sí feim per donar a conèixer l'ofici i sobretot a nosaltres mateixos, perquè nosaltres estem en el centre de Silla i no tenim directament contacte amb la mà. Llavors el que feim és passejar-nos a totes les fires que hi ha, tant nàutiques com no nàutiques, per donar-nos a conèixer tant la feina que fem com el nostre taller. Trobeu que hi ha un feedback? És a dir, la gent cada cop coneix més aquest ofici? Trobeu que hi ha algú de... Com a ofici no ho sé, però sí que hi ha molta gent de fora, de Mallorca, que té un interès per tenir barques tradicionals. Això sí. Això sí, almenys això me passa, no sé els altres tallers com estan, però sí que me passa que està creixent l'interès de gent de fora de Mallorca per la barca tradicional. Penseu que l'ofici mestre d'aixa té futur, Anton? Jo diria que sí. Jo diria que sí. No és una cosa del passat, sinó que també... És que és tot una paradoxa, Ariadna, perquè... queden pocs artesans. La veritat és aquesta, queden pocs artesans qualificats. Però els pocs que queden, es podria dir-se que no els falta la feina. La flota que actualment tenim a les nostres illes, si se conserva i no minva, que és el que ha estat fent al llarg d'aquests darrers decennis, si no minva i se conserva tal com està, la càrrega de feina per totes aquestes petites drassanes que estan escampades arreu del nostre litoral està garantida de moment. Sí que és important que tinguin dues altres coses. Una, que siguin treballadors, que els agradi fer feina, perquè si no ja no té sentit ficar-te a fer una feina que per fer una peça potser estàs tres dies. O sigui, no té lògica. Una és que siguin treballadors, l'altra que els hi vagi bé fer feina en les mans i que els hi sigui igual fer pues, feina de baix la barca que damunt la barca, que en el banc. O sigui, ser comoditat no és un luxe que nosaltres tinguem, això de fer feina. Per què és important per vosaltres tenir un museu dedicat a la mà? Quina responsabilitat voleu que el Museu Marítim tingui en aquest sentit amb el vostre ofici? Toni. Dona, ho diré d'una altra manera. El fet de no haver disposat durant aquests darrers anys d'un museu des d'on poder vertebrar tota mena d'activitats, ja no només per protegir els nostres oficis, sinó per protegir el patrimoni flotant, per protegir les arts de pesca i tants altres conceptes, aquesta mancança... ens ha fet molt de mal, perquè ens està costant una mica tornar a replegar i a reunir i omplir de continguts tot aquest discurs que mentrestant s'ha anat dispersant, veritat. Per tant, ja ho crec que sí que és importantíssim. Jo crec que és important que hi hagi, i a més és el potencial que hi ha aquí a les illes de barques, de diferents barques, diferents tipologies, pues, tenir tot el registre d'aquestes embarcacions en tot el que hi ha avui en dia, de poder fer escanejats d'embarcacions, de poder anar més enfora del que és la barca en si, cercar motius de per què tenen aquelles formes, de que les barques del Cudi tenien unes formes, que les de Porto Colom unes altres, que les d'Andratx unes altres, però hi havia diferents mas, aquelles barques que anaven enfora, les formes, que tot això és important. De fet, és la base de les barques modernes d'avui en dia, o sigui, les línies de navegació. Però a part de lo que és la barca en si, hi ha tots els oficis d'artesania relacionades amb la mà. Xarxers, pescadors, fusters, tot el que pugui ser relacionat amb la mà, peixaters, que podria ser una font molt important de mantenir Mallorca. Això, i si ho centralitzéssim en un museu, pues, més que millor.
Bueno, doncs moltes gràcies a tots dos per aportar aquestes reflexions. Jo almenys m'ho he passat molt bé i bueno, un plaer escoltar-vos i estar aquí amb vosaltres parlant una mica de tot el que ha sigut l'ofici de mestre d'aixa i les vies que podem treballar per revaloritzar-ho. No? Moltes gràcies a tots dos. Gràcies a tu. A bon tros.